Soc Pere Blanco i em presento a les eleccions del proper 22 de maig per Esquerra Unida. Al capdavant d'una llista integrada per persones del món de la cultura, la sanitat, el sindicalisme, una llista integrada per persones que estem convençuts que governar d'una altra manera és possible i amb una gran il·lusió basada en el convenciment de que la crisi es pot afrontar pensant en les persones i el futur. I per damunt de tot creiem que al nostre Ajuntament el que falta és sentit comú. Volem fer d'Algemesí una ciutat per a viure, on les prioritats siguen un urbanisme sostenible i el respecte al medi ambient. Racionalitzar el creixement urbanístic, remodelar la façana fluvial recuperant el riu Magre fins a la Xopera i construir el recinte firal que unisca els parcs Salvador Castell i Bernardino Vall. Un Algemesí que continua sent un referent cultural. Apostem per un oci constructiu per a tots, potenciant l'activitat física de joves i majors. Fomentar la vessant educativa dels clubs esportius per a que augmente la implicació dels joves. Ampliar la xarxa pública d'escoles infantils i reformar de manera integral l'escola permanent d'adults. Apostem per una ciutat per a passejar, que doni preferència als vianants i les bicis. Una ciutat per a treballar. Una ciutat més segura. Peatonalitzar els carrers del centre, afavorint els desplaçaments a peu i en bici i reduint els sorolls. Impulsar borses de treball d'obres, jardineria, neteja i ajuda a domicili. Fomentar el comerç local i les iniciatives empresarials. I la presència efectiva de la policia als barris. Un Algemesí amb uns serveis socials i sanitaris de qualitat, participatiu, auster i transparent. Establir la especialitat de geriatria al centre de salut. Ampliar els serveis d'ajuda a domicili. Construir una residència de majors de gestió pública. Posar en funcionament els consells municipals perquè ens arribi la veu dels veïns i reduir les despeses de comunicació i personal polític. El teu vot, la teua veu, la teua alternativa. Vota Esquerra Unida.